Juliana, bona nit. Bona nit. Marta, molt bona nit. Ai, bona nit. És que és una nit una mica especial, avui, d'aquest programa. És a dir, demà també hi haurà XL, però vull dir que el de demà és gravat. Ja l'hem deixat gravat. Podem dir ja que tots els programes de divendres han estat gravats, perquè eren millors moments. Sí, ja es notava. Si algú no ho havia notat mai. Si algú no ho notava. Per tant, si s'hagués de fer un comiat, que crec que s'ha de fer un comiat, s'hauria de fer avui, que és dijous. Per tant, us estic dient bona nit per última vegada, almenys en aquest programa. Perquè, en principi, vaja, segur, aquest programa s'acaba aquesta temporada. XL s'acaba. Les coses comencen i les coses s'han d'acabar. Doncs, això es diu molt, però no sempre s'està a favor d'això. Les coses s'han d'acabar. També és veritat que és un final d'etapa que s'entén, perquè jo, per exemple, seré mare. I per molta gent, saps, que encara ens diuen adolescents, i això és veritat que ha calat moltíssim, deien, no acaba de tenir gaire sentit que et diguis adolescents XL i siguis mare. No estic molt d'acord amb aquest missatge, però alhora pensava, potser sí que convindria tancar aquest capítol i obrir-ne un altre. També és veritat que aquesta gent és gent que no sap que per mi tu estàs vivint un embaràs adolescent. Sí, que gairebé quan se'n va informar, la primera pregunta va ser, ho sap ja la teva mare? Com s'ho ha pres? Fa molta pena, la veritat és que sí, però... Bueno, és que és veritat que quan les coses van tan rodades, no? Què? Quan les coses van tan rodades, què? Vull dir, no, que... Una mica Pep Guardiola, no?, el teu discurs. Ho deixo quan està bé la cosa, perquè hem estat bé d'audiència, hem tancat amb la millor audiència d'aquests últims anys. I ens estimem l'audiència, que això és algo que ha costat, perquè ja sabeu que ens pensàvem durant molt de temps que cridàvem el no-res, i saber que hi ha gent al darrere i que estan disposats a escoltar-nos, la veritat és que ha estat molt bonic. I a mi cada vegada em para més gent dient-me que escolten el programa. Fa molta il·lusió. I fa molta il·lusió. Com quan van parar el Marc Andreu, dir-li, Marc Andreu, ens podem fer una foto, i el Marc Andreu, no! T'estàs equivocant, vols fer-te la foto amb la Juliana? No, Marc Andreu, ha dit Marc Andreu i t'ha mirat a tu. Sap qui ets, et vol demanar una foto perquè és oient, existeixen els oients. També és que Marc Andreu pilla una mica també entre els oients, perquè l'altre dia al Canet Rock ens vam trobar una noia, i anàvem amb en Marc Andreu, i la noia va dir, us escolto molt. I en Marc Andreu estava a l'expectativa de veure si deia alguna cosa. I se'l va mirar i li diu, fins i tot en Marc Andreu m'escolto. Volguem dir, m'espero al final i aguanto les seves traques, que a vegades, Déu-n'hi-do. És que té molt mèrit, també. Sí, sí, sí. Hi ha vegades que ni jo m'espero fins al final, que faig veure que sí, estic present en cos, però estic absolutament dissociada. No, és molt bonic que s'ha muntat una família en aquest programa. Aquesta noia llavors també ens va demanar si en Pau Espart ja havia arribat de Vietnam o no havia arribat. Vull dir que la gent, més enllà dels continguts, jo penso que ha connectat bastant amb nosaltres i a mi això em fa bastant feliç, la veritat. Marxem, però marxem contents. Hi ha moltes maneres de marxar i que les coses s'acabin. Aquesta s'acaba perquè la meva manera d'entendre en ve una altra que fa il·lusió i que jo penso que estarà molt bé, també. T'anava a dir marxem, però marxem on? O no ens movem? No se sap. De moment no fem les maletes perquè fem la tarda d'estiu de Catalunya Ràdio. Això és veritat, que no es pararà de treballar. Per tant, que ens mantinguin l'habitació que tenim al segon pis, sisplau. Sisplau. Que no ens la treguin. I és veritat que a mi he de confessar que em fa bastant feliç deixar de treballar a les 11 de la nit. Que al final és una cosa que, per molt bé que t'ho passis, per molt que t'agradi la teva feina, per molt que t'estimis els teus companys, la conciliació familiar estava ja sent difícil de trobar. Jo no em veia capaç de seguir amb aquest horari, la veritat. Estava el David Dubai un mes de la família arrencant-se els cabells. Bueno, a punt de la separació, a punt de ser mare soltera. Bueno, sí. Res, que ho deixem aquí. Gràcies a tots els que ens heu seguit. Ens sentirem escoltant per la ràdio aquest estiu. El setembre, d'alguna manera, també. Sí, d'alguna manera, també. Algo farem. Per tant, que aquesta família no es trenqui. Exacte, exacte. Que vagi molt bé. Mira, el que farem... És que ara jo no puc fer un programa normal. No! Ara mateix, no, ni entrarà en Pau Espart a fer l'actualitat... Espero que ho comprengueu, audiència. Audiència, ens heu de deixar marge, que també, vull dir, hem de començar a preparar la tarda d'estiu, ja s'ha d'entendre. Molt bona nit, gràcies per tot, i ens seguim escoltant per la ràdio. Bona nit. Bona nit, Juliana, i bona nit, Marta. Un petó per sempre. Bona nit.